bona tarda a tothom. Estava esperant si el músic mos actua. Us presento breument la Maria del Mar perquè hem acordat que la presentació seria curta. No vol dir que fer una presentació curta no vol dir que la persona que ve no és una persona ella no volia dir això. Bé, la Maria del Mar, el Bajar Vinyes, sabem... No et sentiu aquí al final? Sí que em sentiu. Sí que em sentiu, sí. La Maria del Mar, ella és abadesa del monestir de Sant Benet de Montserrat des de l'any 2015. És monja, economista i teòloga. De moltes coses que ella fa, voldria destacar que pertany a l'Associació Europea de Dones en la Investigació Teològica. Això ja comença a prometre. Aleshores, des de la Comissió de Fe i Cultura us volem donar la bona tarda i l'agraïment de ser tots aquí, perquè quan vam estar pensant a nivell de comissió possibles xerrades, conferències a fer, vam dir, home, tenint en compte que l'any que ve és el jubileu del 2025 i el Papa Francesc ha dit per preparar-nos, doncs farem l'any de la pregària, què millor que convidar la Maria del Mar a venir a parlar-nos de la pregària. I jo primer li vam dir la litúrgia de les hores, i ella va dir, si em doneu carta blanca, jo vull parlar de la pregària amb lletres majúscules, no? Vam quedar que ens faríem així, i per tant li hem dit, doncs, moltíssimes gràcies Maria del Mar per acceptar venir, i com que hem pactat que era curta la cosa, gairebé que ja no us dic res més, i també dir-vos que, si us sembla, al final recollirem, si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta, doncs dos o tres preguntes al final, com per acabar d'aclarir alguna cosa. Doncs moltíssimes gràcies. Començo donant gràcies a haver-me convidat a parlar d'aquest tema, que per mi és important i que suposo que per vosaltres també, que per això heu vingut. I venir aquí a Sabadell, jo sóc de Caldes de Montbui i llavors Sabadell doncs és una mica capital, i venia sovint, i a més ara tinc un germà que s'ha casat amb una sabadellenca i tinc nebots sabadellencs, i llavors Sabadell és una mica casa meva també, o sigui que gràcies. Per parlar de la pregària m'agradaria començar parlant de les espiritualitats, perquè depèn de l'espiritualitat que tenim que entenem la pregària que tenim. Quan parlo d'espiritualitat, jo avui no faig un tractat sobre la pregària, jo no tinc la veritat sobre la pregària. Us compartiré el que jo he après de la pregària, el que vull viure la pregària, el que jo entenc de la pregària, però és més un compartir amb vosaltres que no donar això, definicions o formació sobre pregària. Però sí que he vist, no? Una cosa són les religions són aquestes organitzacions que perduren en el temps i que organitzen un determinat llegat religiós, no? Les religions són el cristianisme, el budisme, tot això. I una altra cosa són les espiritualitats. Dintre d'una mateixa religió hi ha diferents espiritualitats. Què vol dir diferents espiritualitats? Diferents maneres de relacionar-se amb això que diem esperit. I què és això que diem esperit? Doncs allò que no és material, per simplificar-ho. El material és el que podem tocar, olorar, percebre, mesurar. I llavors hi ha una altra realitat que també existeix però que no és mesurable, no? Llavors aquesta és la que posarien dintre de l'esperit, tot això. Llavors, pels cristians, dintre del món de l'esperit hi posem Déu. Doncs llavors, diferents espiritualitats vol dir diferents maneres de relacionar-nos amb això que diem Déu. Podríem fer un tractat sobre això que diem Déu, però quedarem aquí. Llavors farem un esbós una mica caricaturitzat, una mica exagerat, però per entendre'ns farem un esbós de diferents espiritualitats. Hi ha una
una espiritualitat que li direm gnòstica. Gnòstics n'hi havia al principi del cristianisme, però també és una manera de relacionar-se amb el transcendent, amb Déu. Quines són les característiques del gnosticisme? El gnosticisme ve de coneixement. Doncs l'espiritualitat gnòstica és aquella que diu que tu accediràs a Déu a través d'un coneixement. Hi ha algunes espiritualitats gnòstiques que, a més, ho fan com si hi hagués un secret. Llavors, els qui coneixen la clau, els qui coneixen el secret, només de conèixer el secret de ja tenen accés a Déu. Llavors, diríem que la salvació és tenir aquest secret, tenir aquest coneixement. Déu, en aquesta espiritualitat gnòstica, seria un ésser que s'amaga una mica, que volgudament s'oculta i que de tant en tant va donant missatges perquè puguem accedir-hi. I què fa amb les persones aquesta espiritualitat? Doncs crea un grup de gnòstics, que són els que tenen el coneixement, els que en saben i se salven, i els altres, amb una categoria una mica inferior. No? Els que tenen el coneixement estan una mica per sobre i els altres una mica per sota. Això seria un tipus d'espiritualitat. Us ressona una mica? De tant en tant us diuen, a la Bíblia hi ha un secret que si mires bé els que ho saben i estava predit que no sé quan passaria. És aquest tipus d'espiritualitat. Hi ha una altra, que és, li direm, la doctrinal. L'espiritualitat doctrinal, així caricaturitzant, L'espiritualitat doctrinal és la que basa la pregària, l'accés a Déu, a través del coneixement d'una doctrina. Déu és conegut, es pot definir, es defineixen els seus límits, i llavors la salvació ve en el moment en què t'aprens els continguts que estan escrits, te'ls saps de memòria, els repeteixes i t'hi adhereixes. Tots els que s'adhereixen, tots els que saben els continguts i els saben dir, tots aquests estan salvats. I els que no s'ho saben o no hi estan d'acord, tots aquests no estan salvats. Què passa amb les persones amb aquest tipus d'espiritualitat? Doncs que és molt fàcil definir els que estan a dintre, els que saben quina és la veritat, els que saben com és Déu, i els que no. Els que no ho saben o no estan d'acord. I fàcilment es crea dos grups, els acusadors i els acusats, perquè els que ho saben, llavors poden dir els que no ho saben que no ho estan fent bé. Aquesta seria la doctrinal. Llavors, un altre tipus d'espiritualitat, que seria la moral o moralista. Estic fent una mica de caricatura amb aquestes espiritualitats, els estic exagerant una mica. L'espiritualitat moralista, moralista, és la que basa la salvació, l'accés a Déu, a través d'uns certs comportaments. Si fas determinades coses, te salves, Déu està content amb tu, i si no les fas, no et salves i Déu no està content amb tu. Suposo que això no és fàcil de buscar exemples d'això, de si vas a missa va bé, si no vas a missa no va bé. Molts exemples, no? Llavors, Déu també és un ésser conegut, perquè se sap, no?, què és el que vol i el que no vol, ja se sap abans. Crea també els grups dels bons i els dolents, perquè els que fan les coses tal com Déu les vol són bons i van al cel, i els que fan les coses que no és segons el que està escrit, doncs aquests no se salven. També és fàcil que sorgeixi dos grups, els acusadors i els acusats, els que fan les coses bé i els que no. Amb aquestes espiritualitats normalment es necessita un intermediari. Hi ha algú
que és qui sap el que està bé i el que no està bé. Perquè clar, jo no ho sé tot, perquè... Llavors, hi ha algú que és qui em diu si això està bé o no està bé. Igual que abans amb l'espiritualitat doctrinal també necessito, perquè a vegades no ho sé tot, llavors hi ha algú, no? Necessito un intermediari que em vagi indicant què és el que està bé i el que no està bé. Aquesta li dic vending. Sabeu què és això de vending? Les màquines expenedores, que la marxa normalment és vending. Això és una altra espiritualitat. Aquesta espiritualitat és la que media l'accés a Déu a través de la satisfacció de les meves necessitats. I és aquesta espiritualitat que es basa en aquesta pregària que demana la satisfacció del que jo necessito. Llavors, com les màquines, no? Expenedores, poso una moneda perquè em doni el que necessito. I llavors pot ser des de lo més bàsic d'aprovar un examen, però puc també ampliar els meus interessos a la meva família, o puc ser més ample encara i els interessos de tot un club, i som més de, no? Som molta gent en el Barça, o de tot un país, llavors ja som milions, però sempre, no? L'interès és el, no? Aquest Déu el que fa satisfer les meves necessitats. Aquí el Déu que hi ha aquí darrere és una mica curiós, perquè és un Déu que satisfà necessitats, però no totes, no? Perquè hi ha gent que resa per la salut d'algú i es cura, però hi ha gent que resa per la salut d'algú i no es cura. Llavors és un Déu una mica difícil d'entendre, perquè a vegades sí que concedeix els seus dons i a vegades no, i crea unes persones dependents, no? Dependents d'aquest ésser que és el que concedeix el que demanem. Bueno, el que parlaré és d'una espiritualitat encarnada. I què vol dir una espiritualitat encarnada? Jo suposo que no m'he deixat res per aquí, oi? Què vull dir amb una espiritualitat encarnada? Doncs que Déu, això que diem, no?, que està en l'esperit, el trobem a la carn. Això vol dir encarnada, no? Que Déu s'ha encarnat, vol dir que Déu el trobem a la carn. Què vol dir a la carn? A la carn vol dir en els cossos, en el cos, en la història, en les biografies. Aquest Déu que, no, amb altres espiritualitats l'hem trobada amb un codi moral o amb una doctrina, en la espiritualitat encarnada, el trobem a l'interior dels éssers humans, a l'interior de la història, a l'interior de la vida. L'accés a Déu, en aquests casos, es fa amb la trobada, amb altres cossos, amb altres vides, amb altres biografies. I Déu és algú que no sabem ben bé qui és. No és res definit, no és res predeterminat, sinó que és algú que es descobreix a l'interior de la història, dels cossos, de les biografies. Què passa amb les persones? Doncs que crea un grup d'iguals. Un grup de persones iguals, perquè aquest Déu, no, està a l'interior de totes les persones, de tots els cossos, de totes les vides. Si aquí podíem definir Déu en l'espiritualitat encarnada, el que podem dir, no, si nosaltres estaríem en aquesta dimensió, la dimensió de la història, la dimensió corporal, Déu estaria en aquesta altra dimensió de no temps. I com ho diem, el no temps? Eternitat. Normalment quan parlem d'eternitat ens sembla, no, allò quan
que serà per sempre, que serà molt llarg, una cosa quan és eterna és molt llarga, però en realitat és absència de temps cronològic. Què vol dir això? He tingut mai experiència que, jo que sé, que a vegades una hora es fa molt curta i a vegades una hora es fa llarguíssima, i a vegades, contemplant, doncs jo que sé, normalment amb els nadons és molt fàcil, no? O amb alguna situació amb una persona molt propera, un paisatge preciós, o allò que se te'n va la noció del temps. Hi ha coses que passen fora del temps cronològic, com un altre, sí, m'explico quan dic això? Això seria l'eternitat. Té més a veure amb això que no amb un temps llarg. Bé, té més a veure amb aquest temps que s'escapa al cronos. Vale? Déu seria, és etern en aquesta espiritualitat, o sigui, no temps. Què més diem de Déu? Infinit. Què vol dir infinit? Infinit tampoc no és llarguíssim. Infinit és no finit. Vol dir no límits. Vol dir no espai. Vol dir que no està en la dimensió, la nostra dimensió espai, d'espai. No és que sigui molt gran, sinó que no té espai. I quin altre atribut podríem dir? Podem dir altres, eh? En aquí, la transcendència, aquí Déu és absolut. Absolut no vol dir total i totalitari, vol dir ab, negació, solus, no? de sot, vol dir no condicionat, lliure, no conseqüència de... M'explico què vol dir l'absolut? Lliure, suelto. Suelto no és català, oi? Però això. I on trobem aquesta realitat que no té temps, que no té límit, que no té espai i que no segueix la nostra lògica, que no és conseqüència de res del que fem? Doncs en l'espiritualitat encarnada la trobem en el concret. El no temps el trobem en el temps, en el present. El no espai el trobem en l'espai, però en el concret. I aquest absolus el trobem en la vida condicionada nostra. L'espiritualitat encarnada el que diu és que l'infinit el trobem en el finit, l'etern el trobem en el present, i l'absolut en el condicionat, en el que hi ha. Sí? I diem encarnada, carn, cos, no? La tradició cristiana, com moltes altres, però la cristiana, té aquest llegat antic que ja ve del platonisme, que Agustí va abraçar i que, no, l'espiritualitat cristiana ha perllongat molt de veure el cos com l'enemic de l'ànima. El cos com aquest enemic que s'ha de combatre, que s'ha de mortificar, que s'ha de dominar per alliberar l'ànima. Això és, no?, de Plató fins avui. Com si el cos fos l'enemic, no?, el tema de la sexualitat en la religió catòlica, no?, quants de problemes i quantes reaccions negatives ha suscitat. Però la nostra religió no diu això. Jesús no va dir mai res en contra del cos, al contrari, que li deien que era un golut i bevedor, o sigui que li agradava de menjar i de beure. Amb l'espiritualitat encarnada, l'infinit, l'etern, l'absolut, el trobem en els nostres cossos. Els nostres cossos, nosaltres corporalment, som qui vivim, en qui Déu existeix. Fins aquí anem bé? Els reis mags, quan buscaven, no?, anaven seguint l'estrella perquè sabien
que havia de néixer un messies, havia de néixer algú especial. Van començar això amb l'astrologia, van baixar a les autoritats, però al final, per reconèixer Déu, el que van haver d'aprendre és a reconèixer el diví en un infant, no? En el més petit, i a més en un lloc qualsevol. Si sigui veritat el que sigui veritat, no ho sabem històricament, però segur que no va néixer en un palau ni en un temple, Jesús. I el text, el relat de Lluc, el que diu és que no, els savis aprenen a través de la saviesa que tenen, però l'aprenentatge que han de fer és arribar a descobrir Déu en un infant, en un lloc qualsevol. En els evangelis trobem a Jesús admirant la fe d'una cananea, responent al desig i a les necessitats del cec Bartimeu. Jesús el trobem escoltant les necessitats, el batec, la vida de les persones que pateixen, la dona acusada injustament. L'infinit, Déu, s'apropa al concret, a la història, al real. I aquí sorgeix la relació amb Déu. I ara us parlo de la pregària, concretament. Llavors, què deu ser això de la pregària? Em van demanar un títol i vaig dir la pregària com un camí de vida i llibertat. És una manera de dir que la pregària, amb la pregària, deixeu-m'ho dir, no serveix per res. I serveix per tot. Però no és una cosa utilitarista. La pregària és el que ens permet ser qui som i qui podem ser. La pregària és la relació més profunda que podem tenir. La relació que ens sosté, que ens dona la nostra base i que ens ofereix el nostre horitzó, el nostre límit infinit. La pregària és la possibilitat de respondre al desig més profund que tenim. El desig d'un amor sense límits i d'una llibertat sense límits. Llavors, on pregar? Concretant, no? Què és això de la pregària? On pregar? On trobem l'espai per poder pregar? Doncs si estem aquí, no? en aquesta proposta que entenc que és la que Jesús ens dona a l'Evangeli, tot arreu és lloc de pregària. Ara que venim de l'Ascensió i ens n'anem cap a la Pentecosta, l'Ascensió està ple de textos que parlen d'anar cap a dalt i moltes vegades hem imaginat la pregària com un adreçar-nos cap al cel i el cel cap amunt. Però la pregària té molt més a veure anar cap a baix que cap amunt. Hi ha una partícula grega que és ana, que es pot traduir cap amunt, però també de nou. I llavors hi ha molts textos evangèlics que diuen cap amunt, però també es podien traduir de nou. Parlant de l'Ascensió, no? El diumenge passat estàvem a l'Ascensió. Diu que Jesús puja cap al cel. I ens imaginem el cel d'aquí dalt. Però llavors hi ha un altre text que diu: homes de Galilea, què feu mirant el cel? Aquell que se n'ha anat tornarà. A on tornarà? A Galilea, a la història, aquí. On es pot pregar? A cada moment, a cada lloc. Tot esdevé sagrat. El cel és aquest espai que podem tastar, algunes vegades l'hem viscut, on vivim Déu amb nosaltres, on hem viscut aquest temps que no té temps, aquest espai que no té espai, però no és aquell lloc del cel d'allà dalt. El cel comença a la terra. L'espiritualitat encarnada, el que Jesús ens va venir a dir, és que el cel l'hem de començar a construir aquí,
el cel com aquest espai infinit, etern, de llibertat. Aquest cel comença ara i aquí. Llavors, tot espai, tota situació pot ser lloc de trobada. Abans han dit, aquí hi ha molts egos, gràcies a Déu, hi ha molts egos. I per l'ego no li va gens bé això d'anar cap a baix. A l'ego li va millor anar cap amunt. A l'ego, no? El nostre... Bueno, ara m'he posat amunt d'allò. L'ego jo li tinc carinyo. Que, perquè moltes vegades se'ls castiga molt en els egos, pobret, jo li tinc carinyo a l'ego, perquè l'ego és una cosa que necessitem per construir la nostra personalitat, però com si fos un vestit que se'ns fa petit. Hi ha un moment que se'ns fa petit i en comptes d'ajudar-nos ens desajuda. Llavors, per aquesta estructura psíquica nostra, la pregària té més gust de derrota que de victòria. Té més gust de baixament que de pujar. Fins aquí. Com pregar? Doncs la Dàvila, no? la Santa Dàvila, ho formula molt simplement. No? Què deu dir? Orar, no? És tratar de amistat estando a solas muchas veces con aquel que sabemos nos ama. Resar és tractar d'amistat estant moltes vegades a soles amb aquell que sabem que ens estima. Bueno, això ho podem fer totes, no? No sembla una cosa molt complicada. És tractar d'amistat. Tractar d'amistat és com, no? Estar com estaríem amb un amic, amb una amiga, estant a soles. Ah, bueno, això vol dir que vaig agafar temps per estar sola també. Amb aquell que sabem que ens estima. Aquí hi ha una part important, no? En aquest etern, aquest infinit, aquest absolutament lliure, és algú que ens estima. I pregar és estar estones, com estic amb una amiga, amb un amic, amb aquell que sabem qui ens estima, que ens estima. Aquí hi ha un punt. Com ens relacionem amb aquest absolut, amb aquest etern, amb aquest infinit? Aquest anar, aquesta partícula que us he dit grega, que pot ser des de dalt o de nou, fa referència a un salt quantitatiu, a una discontinuïtat. Déu no és sense fi de temps, no és que tingui una durada molt llarga de temps. Això seria una continuació de la nostra manera de pensar. No? El temps jo me'l puc imaginar molt gran, molt gran, molt gran, molt gran, molt gran, doncs Déu, moltíssim gran. No. Quan estem parlant, no, d'aquest absolut, aquesta partícula grega Anna, de nou, el que estem dient és un altre temps. Hi ha un salt qualitatiu entre el meu temps i el temps de Déu. Per això diem no temps. M'explico quan dic això? Amb l'espai el mateix, no? Hem dit, Déu no és que sigui que ocupi molt d'espai, sinó que és no espai. És un salt qualitatiu. Doncs com preguem amb aquesta, no? Com passem estones d'amistat amb aquest Déu? Doncs sabent que està aquí, perquè està, no? Sense temps, però està en el present, i aquí, i en aquest moment. I obrint-nos a la novetat, aquesta partícula anar. Normalment vivim el present una cosa darrere l'altra. La pregària el que demana és que escoltem el present, que rebem el present, que donem una mica de marge al nostre capet per obrir-nos
a qui sabem que està en el present. És com si això, com si em trobo amb un amic o una amiga, no? I m'assec al seu costat i començo a explicar-li tota la meva vida, tota la meva vida, li explico les coses que van bé, les que van malament, li demano que ho arregli, no sé, no sé quant, se s'acaba l'hora, apa, adéu, gràcies, i me'n vaig. No sé l'amiga meva o amic meu quant de temps seguiríem sent amics, no? Quan, si realment vols que una relació funcioni, hi ha d'haver espai perquè jo pugui parlar, però també hi ha d'haver l'espai que jo calli i que doni oportunitat a l'altre a ser altre, a explicar-me la seva vida, a explicar-me com viu l'altre. Aquest tractat d'amistat amb Déu té molt a veure amb baixar baix, com hem dit abans, no? Aquest tot espai és un possible lloc de trobada, però clar, la carn no vola, no? La carn està, bueno, vola si agafes l'avió, però si no agafes l'avió, la carn està a terra. Llavors, a baix, a terra. I en el concret, en l'aquí, en l'ara, acollir, esperar aquest altre que sabem que hi és. En aquí, clar, fa falta la part de confiança, perquè clar, si jo no confio mínimament que aquí hi ha algú, jo no aguantaré ni dos segons, no?, en aquest moment. La pregària té a veure amb jo arrelar, jo aterrar, jo trobar-me amb mi mateixa, sabent-me acollida per algú que m'estima, i si em surt de xerrar molt, però en algun moment tenir la capacitat d'esperar confiant que aquest algú, no?, aquest Déu que està en tots els presents, té alguna cosa per dir-me. El que passa que, com que hi ha aquest salt qualitatiu, clar, Déu normalment no parla amb paraules, ni, no parla exactament. Com ho fa per parlar amb nosaltres, Déu? Doncs moltes vegades, no, com els reis, abans he fet l'exemple dels reis d'Orient, el que fa és canviar-nos a nosaltres. Els reis d'Orient van venir per un camí i Herodes els va dir, bueno, quan hagueu trobat el Messies, torneu cap aquí. I el text diu, i van canviar de camí, i van marxar cap a una altra destinació. La pregària és aquesta capacitat d'acompanyar el present, de ser presents al present, com els reis devien ser-ho amb aquell infant en aquella cova, i permetre que el present ens parli. I com ho fan? Doncs a través del nostre cos. Ara com us ho explico això, eh? És el nostre cos el qui és receptor de la resposta de Déu. I com pot ser el nostre cos receptor de la resposta de Déu? Doncs a vegades amb una sensació de pau, a vegades amb una sensació de, mira, doncs, més força per tornar a començar, a vegades amb una certa alegria, a vegades sense res, a vegades sense que percebem res en aquell moment, però al cap d'un dia, d'un mes o el temps que sigui, trobant alguna cosa que dius, ah, mira, això és el que jo buscava, aquesta és la meva pregunta. Qui sap quan Déu parla, sóc jo. És veritat que ens podem fer molts embolics amb això de la pregària, eh? Perquè a vegades ens emboliquem. Però sóc jo la que... Us ha passat mai de fer alguna cosa com... Mira, aquesta vegada les coses m'han sortit molt bé. O aquesta paraula no era ben bé meva, però l'he dita. O aquesta... Us ha passat alguna vegada de... que no era exactament fruit del que jo havia fet, no era exactament conseqüència o proporcional al que havia fet. Doncs la pregària és acostumar-nos a reconèixer aquestes incursions, no?, de la transcendència en el nostre caminar, d'aquesta manera. I pot ser que no ens n'adonem
De fet, la majoria de vegades, no, en el nostre dia, jo crec que la majoria de vegades tenim moltes visites de l'àngel, de Déu, que no ens les adonem. Però pregar també és aprendre a reconèixer el que jo sento. Aprendre seriosament les meves reaccions, les meves intuïcions. M'explico? Sabeu per què us estic dient tot això? Perquè ens hem d'aprendre a prendre'ns més seriosament. Déu ens vol parlar a cadascú de nosaltres i ho fa. I l'única manera que tenim per entendre Déu és anar escoltant el que cada dia nosaltres rebem i nosaltres vivim. I prendre'ns en sèrio aquests signes, aquestes comprensions, aquestes intuïcions a través de les quals Déu ens parla. Se suposa que això de pregar, no? Els que estem aquí tenim un cert interès en la pregària, però la veritat és que som capaços de passar molt de temps sense pregar. Perquè això que intentava dir fins ara no és fàcil. Una de les dificultats en la pregària són que ens imaginem, no, les projeccions que tenim de Déu. I a vegades ens fa por que Déu ens pugui demanar alguna cosa o no, les idees que nosaltres tenim, les idees que tenim de Déu. Però l'altra dificultat de la pregària, que abans ja he començat a dir-la, és que la pregària, i recuperant els Reis Mags, la pregària, més que donar-nos allò que volem, el que fa és canviar-nos a nosaltres. L'objectiu de la pregària, i ara agafo la imatge de Getsemaní, us en recordeu a Getsemaní, Jesús sap que s'acosta l'hora que les coses no aniran bé. El gran moment de Getsemaní és aquest moment que Jesús és capaç d'assumir qui és ell, d'acceptar el seu desig més profund i de respondre segons aquest desig. I amb això ens demostra que en qualsevol situació, per dura que sigui, per complicada que sigui la vida, nosaltres podem respondre com a humans plenament. Nosaltres podem tenir vida amb sentit en qualsevol situació. Llavors, el que fa la pregària, de fet, és sortir, ajudar-nos a anar més enllà dels nostres límits habituals i obrir-nos a una altra manera de viure. Hi ha un autor que es diu Zizioulas i diu que parla de dues existències, dues maneres de viure. L'existència biològica és la nostra manera de viure normalment, que ens preocupem per alimentar-nos, per la nostra seguretat. I ell parla de l'existència, ell diu, eclesial. L'existència eclesial és aquesta manera de viure que, tenint en compte les nostres necessitats, de fet ens porta més enllà de les nostres necessitats per donar-nos. La nostra psicologia, la nostra biologia, això que abans he dit a l'ego, el que intenta és protegir-nos i conservar la nostra vida. I la proposta de Jesús és que la felicitat no ve d'aconseguir el que volem i el que necessitem, sinó aconseguir ser persones al 100%. I ser persones al 100% és ser capaces d'estimar al 100% i ser capaces de ser lliure al 100%. Part de la nostra dificultat en la pregària és que és un procés de transformació que ens empeny, ens ajuda, ens allibera per viure en tota la nostra amplada. Des d'aquí, totes aquestes espiritualitats que he dit es recuperen, perquè la pregària també té a veure amb conèixer, també té a veure amb un contingut que ens ajuda a viure, també té a veure amb una ètica,
La pregària no és una cosa per mi, sinó que és una manera de viure i de canviar el món. També és una manera de demanar coses i d'aprendre a viure, no? de demanar a Déu que ens ajudi a viure com ell vol. També hi ha la part de petició, també hi ha la part d'acció de gràcies. La pregària viscuda des d'aquí és una relació, com he dit abans, és la relació d'amor més profunda que podem tenir i que és la que ens dona la possibilitat de ser qui som i qui podem ser. Udish, com anem de temps? Bé? Perquè m'han dit que aquí hi havia un grup que feu lectura de la paraula. Com ho fem això de pregar? Doncs una possibilitat, que això us ho comparteixo perquè això és tradició monàstica i llavors per compartir-ho amb vosaltres. Nosaltres li diem lo de l'elecció divina. Què és l'elecció divina? És aprendre originalment, això de l'elecció divina és agafar un text, normalment la Bíblia, començar a llegir i permetre que el text et sorprengui i quedar-te allà on alguna cosa t'ha cridat l'atenció, sigui perquè t'ha agradat o perquè no t'ha agradat. I llavors amb allò que t'ha agradat l'atenció, la tradició diu, això ho rumies, com fan les vaques, que s'ho van mastegant i mastegant. No rumiar del cap, eh? No és analitzar, és com anar-t'ho repassant i repetint i repetint. I a partir d'aquí és quan es produeix, no, s'obre un sentit i es produeix aquesta ampliació de consciència, de trobada en Déu. Llavors, com a proposta, no? Tradicionalment l'elecció divina es fa amb el text de la Bíblia, però l'elecció divina es pot fer amb la vida, en qualsevol cosa que ens passi el dia. Llavors, proposta. Per aprendre a obrir-nos a aquest Déu, no? Aquest Déu etern, infinit i absolut. Al final del dia, per exemple, o en algun moment del dia, adonar-nos, repassar com ha anat el dia i adonar-nos d'alguna cosa del que me'n recordo, d'alguna cosa que ens ha agradat o no ens ha agradat, o m'ha cridat l'atenció, o m'ha descol·locat, o m'ha avorrit molt, el que sigui, però alguna cosa que s'ha quedat en mi. I aprofitar-ho, que potser és una cunya, no? És una ocasió que Déu té per parlar-nos. Jo és què faig? Jo, per exemple, si aquest matí hi ha hagut una conversa que ha estat especialment desagradable, per exemple, podria ser. I això me'n recordo al vespre. Vale. Doncs agafo aquell moment, però no hi penso, no dic, ai, això que m'ha dit... Sinó la ressonància en el meu cos, com m'ha quedat, com he viscut jo aquest moment. Sabent que hi ha algú que m'estima, no? des d'una mirada amorosa. I torno a llegir aquest esdeveniment com si Déu em pogués dir alguna cosa a partir d'aquí. Com si Déu, potser Déu em consola, potser Déu em diu, mira, la propera vegada ho pots fer d'aquesta manera. Mai ens acabarem el fet d'obrir la nostra vida a aquell que ens estima. Déu sempre ens supera amb la seva estimació. I fer l'exercici de portar la nostra vida a una presència amorosa fa que la nostra vida s'eixampli i tingui unes possibilitats que moltes vegades no ens les imaginem. Doncs fins aquí. El problema d'aquest micro és que fa tan sorollet que ja te la guardo. Vale, ara? Vale.
Vale, Marc. A veure, m'ha agradat molt tot el que has dit. En quant a l'espiritualitat encarnada, jo penso que Déu es necessita per a poder ser. Aquesta és la meva vivència encarnada, ¿vale? I després sí que hi ha, no és com a pregunta, però de cara a la pregària, jo soc molt anarca, jo no tinc horaris per pregar, penso que el silenci està dins el soroll i ahir pues, estic atenta a veure els missatges de fora, no? I després jo visc sola fa molts anys, vull dir que tinc molt de temps per estar en silenci, no? I després una altra cosa que et volia preguntar, és dir, has dit moltes vegades Déu, Déu és en masculí, no? Es parla de que Déu pot ser el pare, no? En l'Evangeli i tal, hi ha molta gent que amb el pare no es porta bé, o jo què sé, l'han abandonat, o el que sigui, no se senten en aquest punt, no? Després, per què no podríem canviar aquest llenguatge amb deessa? Podria ser la deessa, no? Jo dic que a vegades amb gent que no són cristians, és igual, digue-li l'amor, la natura, la deessa, el que vulguis, no? Però bueno, hi ha algú que està ahí i això és el que... Vull dir, el llenguatge aquest, diguem-ne, més que les anomenen molt, i és molt masculí, no? Perquè no estic en contra, vull dir que jo també ho anomeno, però bueno, una miqueta aprendria a dir-ho d'una altra. Gràcies. Així pot ser, no? Així millor. Si tu et va bé, segur, sí. Jo crec que serà millor. Millor, eh? Ah, mira, gràcies als comentaris, perquè no, la majoria no són preguntes. Sobre l'últim tema, la Bíblia és molt rica. Déu, mira, avui, no? Déu és font, Déu és aigua, Déu és foc, Déu és àguila, Déu és roca, Déu és... Saps? I està molt bé que busquem diferents imatges. Perquè si no, si projectem els nostres... No? Quan diem Déu, tothom té una idea de Déu. No? I la projectem quan diem Déu. I Déu va molt més enllà de qualsevol imatge. I llavors està molt bé canviar-li el nom. Jo moltes vegades parlo de misteri, d'absolut, de transcendència, per sortir d'això, per sortir d'aquesta imatge que ja tenim feta. I deixar Déu que ens sorprengui. Si no, ja, ens sembla que ja el sabem. I no el sabem. No el sabem. I llavors fer servir altres noms, i pare, mare, o imatge que sigui, sí, sí, sí. Alguna altra pregunta? No sé. Gràcies, una exposició excel·lent. M'agradaria que em parlessis una miqueta dins el monestir on el temps el teniu pautat, on l'espai és el que és i teniu la presència de l'absolut. Com us afecta això a la pregària? És diferent l'entorn d'un monestir de Sabadell. Gràcies. Això que has dit, que teniu la presència de l'absolut. Què vol dir, que vosaltres no? Ah! Tenim el mateix. Hi ha un monjo, que és l'abat d'una congregació de benedictins, que diu, Jesús va venir, no? Com hi ha una de les imatges que s'apliquen a Jesús és que és metge, no? I els metges venen pels malalts. Llavors, en principi, els cristians són malalts, que per això tenim a Jesús metge. I ell diu, els monestirs són com la UCI, són els més greus. Llavors, en el monestir, doncs sí, tenim les ajudes dels timbres que ens diuen ara toca anar a resar, i d'un estil de vida que ens recorda que tot és sagrat, que tot espai és possibilitat de trobar en Déu, i que ens recorda, això potser no tant, no?, que Déu sempre ens sorprèn, no?, que... Però, sí...
Llavors, en el monestir tenim, no? Tenim aquestes eines, però que són aplicables a vosaltres. Hi ha el Pomodoro, és un programa, no sé si el coneixeu, és una aplicació que el poses a l'ordinador i li poses el temps que tu vols i en aquell moment t'atures un minut. Respires, prens consciència que Déu és aquí i segueixes el teu dia a dia. O al dematí obres la nevera i dones gràcies perquè tens alguna cosa a la nevera, o quan et dutxes, o quan, no? Tantes coses. Petits moments durant el dia, però que nosaltres, hi ha una monja benedictina als Estats Units, que és Joan Chittister, que ha escrit molts llibres i diu, vosaltres sabeu per què rezo? Perquè em toca el timbre. I la gent diu, no, perquè tu ets molt piadosa, perquè nostre senyor... Diu, no, jo rezo perquè toca el timbre. Si no toques el timbre, jo tinc coses molt més importants que posar-me a resar. Allò que dèiem de... No, que resar moltes vegades té més gust, o ens sembla, saps? A derrota que no pas a una conquesta. I llavors, els del monestir, doncs sí, tenim coses que ens ajuden a recordar això. Però sempre és nou, eh? Tenim el monestir... ens podem acostumar també, eh? Ens podem acostumar. Tot té els seus avantatges i els seus inconvenients. Com podem ajudar els pares en el respecte espiritual dels nens? Jo crec que només podem fer una cosa, pares, fills, nets i tots, viure, ser testimonis d'això. Saps? A la mesura que jo visqui això, els que estaran al meu costat alguna cosa ens sumaran i els haurem de permetre que ho visquin a la seva manera, això sí. Jesús no va imposar res a ningú. I quan se li va acostar aquell jove i li va dir què haig de fer, i li va dir, el jove li va dir, doncs no, Jesús se'l va mirar, el va estimar i el va deixar marxar. Jo crec que només tenim el testimoni, i el testimoni és molt pobre, perquè, bueno, Jesús no li va sortir gaire bé tampoc, eh? No sé si... Imagineu-vos què devia pensar Jesús a la creu, si podia pensar encara, no? Tothom el va abandonar, els deixebles no van entendre res, després d'haver estat amb ells tant de temps, bueno, van mig, 3 anys. Però... el que Jesús va fer, tot el que Jesús va viure, era absolutament present, era absolutament llibertat, era absolutament amor. Hi ha un autor, un filòsof, que es diu Jenning, que diu que tot el que vivim des d'aquell lloc present, corporalment present, afecta tots els temps, tots els espais, totes les persones. Tot allò... El nostre cos, ell diu, viscut des de dintre, però és, no, quan jo estic present en el meu cos, quan sóc conscient, no, que estic aquí, el que faig des d'aquí afecta tots els temps, tots els espais, totes les persones. Com reaccionaran elles? No en tinc ni idea. Jesús van reaccionar amb violència, no? No sempre reaccionaran positivament. Però canvia tots els temps, tots els espais i totes les persones. I sí, el millor regal, jo crec que l'únic i el millor regal que podem fer és permetre'ns ser qui som, no? El goig de ser qui som, compartir aquesta bona notícia, que podem ser qui som i qui podem ser, perquè no sabem, no? Aquest ser qui som no l'hem acabat, jo no sé com acabaré sent, no? És un procés de ser, el procés de ser persona. Jo crec que el millor que podem fer pel nostre món és viure aquesta aventura de ser qui sóc i d'anar esdevenint qui puc arribar a ser. Què pot fer una margarita? Doncs ser margarita al màxim. I què pot fer un pomer? Doncs ser la millor pomera del món. La millor expressió, expressar màximament bé qui jo sóc. I això passa, doncs, per acceptar qui sóc i compartir-ho. I acceptar que els altres són altres. I com deia León Felipe, para cada uno guarda Dios un camino nuevo bajo el sol. Ara m'ho acabo d'inventar, però la majoria de paraules hi són. Més o menys la idea és aquesta. Passo. Oh, sí.
No passa res. Volia dir que Déu l'hem d'anar descobrint o trobant al llarg de la nostra vida, també sempre ens sorprèn, però també al llarg de la humanitat segurament. A mesura que va passar la història de l'Església i l'humanitat també anem descobrint un Déu diferent que segurament que al principi sempre és sorprenent. Però encara la imatge de Déu, encara com que resem els credos antics, encara hi ha aquesta idea de i se'n puja al cel, allà, i seu a la dreta del pare, del pare vindrà a jutjar, i tal. Ara tenim aquesta idea, perquè la resem cada diumenge, d'un Déu que és allà dalt, i que costa de tenir la idea de que Déu és a baix, no? És aquí amb nosaltres, no és allà... Bueno, l'any passat vam anar de pelegrinatge a Normandia, conèixer una mica la història de Teresa de Lisieux. És clar, ella deia un exemple de les moltes coses que deia. Estava molt malalta, va morir jove, 24 anys, i li deia a les seves germanes: no patiu per mi si moro sense haver rebut la santa unció, l'extrema unció que deien abans. Això vol dir que el bon Déu ha vingut i se m'ha endut amb ell. A la idea que tenia ella d'aquest Déu que baixa, no que és allà dalt i espera que la nostra ànima pugi, sinó que baixa a buscar-nos i que és aquí. Clar, això era molt revolucionari, no l'entenia en el seu moment, o sigui que hi ha hagut moltes persones a la història de l'Església que Déu els ha, no sé, els ha inspirat o els ha... per donar-nos a conèixer el veritable Déu, el veritable que té, el seu qui és ell, no? Però costa de no pensar en aquest Déu que és allà dalt i que li demanem coses i que ho pot tot poderós i que ho pot tot i que per què no fa, no, que no ho veu, que això no... que és en contra de... que hi ha molta gent que pateix, que com és que no ho fa? Es costa també d'acceptar. Sí. Sabeu què passa amb aquest Déu, el Déu de Jesús, eh? És que estem parlant del Déu de Jesús, és que Jesús ens va mostrar Déu. I on ens el va mostrar? Doncs això, en un estable. No van buscar una altra imatge, els que van voler dir Jesús era Déu, van dir que Jesús havia nascut en un estable. Llavors, vol dir que hem de mirar aquests llocs que no ens agrada mirar, aquests llocs, i acaben una creu. Aquí és on trobem Déu, no? Amunt sí, perquè la creu estava una mica pujadeta, però... Sabeu què passa amb una... si ens creiem l'Evangeli, la nostra religió? Que és veritat que descobrim Déu, però també descobrim la persona humana. Totes les altres espiritualitats deixen una part de la responsabilitat humana en mans d'algú de fora. Però la nostra religió ens permet ser absolutament responsables de la nostra vida. Déu vol que visquem Joan 10:10, no? Vol que tinguem una vida abundant, plena de, no? Abundantment plena. I ens fa absolutament responsables del nostre destí. Ens fa molt autònoms. Aquest Déu ens fa, no?, capaços de co-crear amb ell o amb ella. Si ens ho creiem realment, no?, que Déu parla. Mira, l'altre dia, no, ja fa anys, el Sant Pare, quan tornava d'un viatge, no sé si havia anat a Iraq o no sé què, un viatge d'aquests, allò que les preguntes que li van fer a l'autobús, no?, a l'avió, li van preguntar: per què no has anat a aquest altre país? Resposta del Sant Pare: perquè no me vino. Què vol dir aquesta resposta? Que el Sant Pare es pren seriosament a ell. I ell fa estones de pregària. Què vol dir estones de pregària? Doncs estones, Santa Teresa de Jesús, la Tereseta de Jesús, no?, de l'Infant Jesús, d'abandó, no?, que ella deia l'abandó és l'ascensor que porta Déu.
estones de confiar, d'abandonar-se, d'esperar en aquest present que sap, no? que sabem que està habitat per la presència divina, i a partir d'aquí creure en tu. Què puc fer jo avui? Dir-vos el que jo visc, el que jo sé, no puc dir una altra cosa i compartir això. I fer de la nostra vida, doncs això, prendre'n seriosament això que intuïm, que sabem, que ens agrada, que desitgem, i compartir-ho, i construir des d'aquí. Perquè Gènesi ja deia que l'ésser humà és bo de debò, i el problema és que no ens ho acabem de creure, i llavors ens emboliquem molt. Però si realment som capaços de creure, no, que ens podem abandonar amb un Déu que ens estima i que per tant som bons, doncs a partir d'aquí viuré, crearé i donaré el millor de mi mateixa. I això vol dir que ens hem de prendre seriosament. Maria de Natzaret era una noia qualsevol, bueno, qualsevol no, perdó, com la Puríssima, que m'ha dedicat a la roixa, però una noia comuna, però es va prendre seriosament el seu desig, el que ella més volia, i aquella intuïció que ella tenia dintre seu, i la va viure. Ara, no li va tocar la loteria, La vida va ser molt complicada, en un poble, no? I de qui és fill aquest nen? Els pobles, ja ho sabeu, tota la vida. Segles després encara deien que potser el fill del legionari aquell havia sigut el pare de Jesús. Vull dir que les veus van durar molt de temps. Per Maria no va ser gens fàcil. Però Maria no va permetre que cap circumstància exterior li tragués la possibilitat de ser coherent al seu desig més profund i de viure en conseqüència. Clar, això és, no? És la humanitat plena, no? La humanitat realitzada, la nova manera de ser humans, nova en el sentit que estem creant noves possibilitats que no són reaccions. M'has dit un insult, jo reacciono insultant-te dues vegades. Nova perquè genera una nova realitat. Jo, si us sembla, gairebé ara faria dues gràcies i una petició. Les dues gràcies són: des de la Comissió de Fe i Cultura et volem donar les gràcies. Suposo que coincidim tots que ens ha passat aquesta hora, no he mirat el rellotge, però ha sigut d'aquelles curtes, no?, que ens deies abans. Moltíssimes gràcies, Maria Dona. Gràcies.